Ser la primera dona alcaldessa ompli d'orgull a tot un poble que per fi arribem les dones a conquerir no només tavernes, sinó el món. I avui aquest és el missatge que tinc per a totes i tots. Hi ha moltes dones en molts àmbits distints guanyant a poc aquest terreny. I sobretot que servim d'inspiració per a totes aquestes generacions que venen carregades de xiquetes, plenes d'il·lusions i somnis, amb metes i reptes que ningú els ha de frenar. En un pinzell i un lienzo blanc pots crear una història. La meva història comença de xicoteta. Jo m'agradava molt pintar i dibuixar i quan vaig ser major vaig decidir fer Belles Arts. Després de Belles Arts ja vaig casar i vaig fer una escola. M'agradava transmetre el que jo em vaig ensenyar. Hi havia molts alumnes que tenien molta valia, tenien molta traça, els xiquets. Després vaig muntar una tenda de Belles Arts. La tenda s'ha fet de tot, emmarcar. Ha fet quadros, pergaminos, trajes falleros, de tot han fet allí. Eventos, de tot. I gràcies a tota aquesta trajectòria hem tingut algun reconeixement. I avui en dia vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Tavernes de Valldigna per fer aquest reconeixement i estic molt contenta i molt satisfeta. Vull donar les gràcies a tota persona que fa possible que avui estigués així. La vida és un art i l'art és para sempre. Jo tenia una gran il·lusió i un dia la vaig poder portar a bon port. Vaig fer l'accés a la universitat i vaig entrar a la universitat el mateix dia que la meva filla. L'experiència va ser molt enriquidora, vaig fer tot el departament de gravat, vaig fer escultura més la pintura que ens tocava. Això em va suposar un enriquiment a l'hora de l'aprenentatge que jo després el vaig volcar en el poble i he estat 20 anys donant docència a xiquets i a grans. He viatjat a Itàlia, a Portugal, a Taiwan i ens ha permitit exposar a tot arreu del món. I jo continuo disfrutant, ara ja jo soles en el taller per disfrutar-me-lo. Vull agrair a totes les persones que han format part d'aquest projecte i sobretot a l'Ajuntament. Moltes gràcies i molt agraïda. Qui m'haurà dit a mi que canviar de carrera, seguint el somni de ma mare, haurà fet que jo acabara complint el meu somni. Tot aquest esforç i aquesta passió, tot el que vaig treballar a la universitat, tot aquest temps dedicat em va convertir en el que soc avui, una de les poques catedràtiques de Belles Arts d'Espanya. Totes les experiències que he viscut m'han obert portes increïbles. He tingut oportunitat de compartir moments excepcionals amb personalitats de diferents àmbits, com la reina o la reina de Jordània, o Yoko Ono o Julio Iglesias. Cadascú ha enriquit la meva visió de l'art, però sobretot de la vida. He representat Espanya en biennals internacionals, he rebut premis i reconeixements arreu del món, i les meves escultures formen part tant d'espais públics com de col·leccions privades i grans museus. Avui en dia, totes elles formen part del patrimoni artístic de la nostra societat. Però per damunt de tot, el millor d'aquest camí han sigut i continuen sent les persones que m'han acompanyat. He tingut el privilegi de transformar la matèria en art, però al final ha sigut l'art el que m'ha transformat a mi. No us podeu imaginar l'especial que és per a mi, perquè això és un regal, estar així al costat de Tere, de sa mare Pilar, que per a mi és una dona molt especial, i estar també al costat de Charo, que per a mi és un referent grandíssim, perquè les tres han trencat sostres de vidre i han fet història en el nostre poble. Avui celebrem i commemorem també el Dia de la Dona, però és una qüestió que l'hem de viure dia a dia, perquè les dones som necessàries, però també un dia com avui necessitem l'ajuda de tots els homes per a que nosaltres puguem tindre aquests espais que mereixem i que també necessitem.